María José es una de las enfermeras del Hospital de Día del Centro Hospitalari de Dénia. Así trobem nombroses iniciatives que partixen dels professionals per tal de millorar l'estància dels pacients. Un treball en equip que dona com a resultat investigacions com la que aquestes infermeres han fet sobre la qualitat de vida a pacients amb càncer de mama. Per a veure com afectava la seva qualitat de vida i també com es manejaven elles dia a dia al fer les seves activitats. I van decidir que seria un bon tema per a veure com anaven els resultats. 28 dones d'entre 47 i 66 anys han participat a l'enquesta i alguns dels resultats han sigut... El 50% qualifica la seva qualitat de vida com bona o molt bona. Ningú no va tenir ninguna enquesta que diguera que era molt roïn. El 28,6 estava prou satisfeta o satisfeta en la seva salut. I un 35,7 sí que diuen que estaven poc satisfets. El 35,7% estaven prou satisfets o molt satisfets en la capacitat per a poder realitzar les seves tasques de la vida diària. Així, la majoria de pacients percebixen que tenen una bona qualitat de vida. Hi ha moltes que el dolor físic que tenen no els impedeix fer aquestes activitats. També més de la meitat accepta la seva apariència física, a pesar de totes les conseqüències de la cirurgia, de la ràdio, del tractament, accepta la seva apariència física i tampoc els impedeix fer les seves activitats diàries. La música també ha ajudat dia a dia dels pacients a aquest hospital de dia. Es tracta de crear un entorn que faciliti l'expressió dels seus sentiments i per als professionals un recolzament més a la seva tasca i que també ha sigut objecte de les seues investigacions. Nosaltres així som una unitat jove que tenim ganes sempre d'aprendre perquè pensem que tot el que puguem aportar a la investigació va fer que millori la nostra manera de proporcionar les cures que fem cada dia. Un treball on pacients, familiars i professionals formen un gran equip.